Per tal de facilitar l'arribada efectiva de la correspondència als veïns de Font-rubí, l'Ajuntament ha habilitat uns panells de bústies que s'han ubicat a l'entrada de l'urbanització. El regidor de nucli, Xavier Rigat, ens explica quin serà el seu funcionament. Els veïns ens van manifestar la necessitat que tenien d'arreglar el tema de les bústies i així ho hem fet, no? En col·laboració amb els veïns i l'Ajuntament doncs hem dut a terme aquesta intervenció que bueno, són petits detalls, petites coses, però que també sumen i que són importants. Des de l'Ajuntament es va enviar una carta a tots els veïns i veïnes de Font-rubí per veure qui tenia la necessitat de tenir la bústia. Ens van contestar aproximadament unes 50 famílies que la volien i bé, i les hem instal·lat, no? Ara els veïns l'únic que han de fer és passar per l'Ajuntament en horari d'oficina de 9 a 2:15 per recollir la clau i fer l'aportació d'uns 18 euros, que és el que costa la bústia. I bé, a partir d'aquí una nova intervenció que resol efectivament una demanda dels veïns de Font-rubí.